moltes gràcies per vindre a este 100 aniversari, 100 aniversari no, 100 programes, 100 aniversari seria molt de rato, no estaria, així no, no quedaria ningú. 100 anys és molt de temps. S'ha mort Estellés? No ho sabia, mantenir l'altre dia. Raonant, van a fer l'aniversari d'Estellers 100 anys. I dic, 100 anys, hòstia, pues ja estarà major, 100 anys, pots celebrar-ho. Diu, no, està mort. Dic, però quan? Diu, buh, farà 20. I ja em dic perquè ningú m'ha dit res. O sigui, en quin moment se mor Estellers i no també en un WhatsApp, en què siga de, en el tanatori tal, en tal sala. No, no te diuen res, se mor Estellers, serà anem a la merda com a poble. Això realment és un trago. Lo que, la faena que m'han donat estos és un trago, perquè és que el programa s'acaba avui. L'excusat de l'excusat acaba avui, este és l'últim programa. Igual jo igual no tenia que contar-ho, ara que ho pense, que tenen que contar-ho ells. Podem començar? Ah, té igual, què més dona? Pues bueno, pues aneu a veure el programa 100 de la secció de l'excusat, que acabarà en, com a la secció de l'excusat, i després ja pues, Déu provirà i... o els ingressaran en algun puesto o trobaran feina i que ja tenen edat per començar a treballar, perquè també t'ho dic que nosaltres no podem estar pagant pensions ja, Pablí? Això, mira, imagina tot un drama. Aixina que, pues no sé, demanaria un aplaudiment, però igual com s'ha quedat després de saber que s'ha acabat el programa? Pitjor que jo en esta, i és veritat. És que poca broma, amiga. Jo, en certa forma, me sento aliviat, perquè ja se m'estava fent un poc de bola de... Ai, hola, si soy de l'excusat, i les veuetes, nerviós m'agarren les veuetes. Bueno, però cada un és com és i diuen la de tots. Donem una benvinguda, un fort aplaudiment a l'excusat de l'excusat, Héctor... Ai, no m'has els noms. Héctor, Emili i Sebas! Endavant! La secció de l'excusat. No sé què ha passat. Millor roba? Passa de tot. Totes les persones. Tira, s'han apagat. M'havia oblidat que esta és la nova sintonia de la secció de l'excusat. La secció de l'excusat. Tira-li, Marta, que suene. Ballen millor que fan la secció. Que balleu millor que parleu. La secció de l'excusat. No, millor. Bueno, bona vespre, com bueno, esteu? Bueno, esteu un fort aplaudiment, per favor. Vale. Bravo. Oh, yeah. Sí, oh, yeah. Dos, quatre... 5, 7... A veure qui ha acertat la porra... Jo diria que no passàvem de 12 i hem passat de 12, fija't. Jo... Estem prou satisfets. Hem passat de 12. Quants has comptat en total? No els he comptat, però estem, vale, estem jo... sobre 16, 18. Jo he fet 20 premis pensant en que tot el món assistent en esta gala se'n vaixa d'ací amb un premi pues de l'excusat. Perquè els premis de l'excusat són per a totes les persones. Sí! N'hi ha 17, vale. N'hi ha 17, però ací n'hi ha més persones també. Entonces, la qüestió és que aquesta vitrina té que acabar guida. Està guapíssima, podeu fer-li una foto
És que està guapos, eh? Està guapo, veritat? Voleu uno, veritat? Voleu uno? Pues sabeu què? Que quasi en total seguretat que s'aneu a endur-se uno. Sí, és molt fàcil, o sea, que s'emporteu uno o un altre. S'heu de portar molt mal per anar-se'n d'ací sense un premi, perquè n'hi ha per tots. Vale? Lo primer de tot, demanar disculpes per el retras, ja res nou. És de naixement. Dir, no, vale? No sé, no, és que... Vull dir, què tal, Sebas? Has vingut de treballar un poc a correcuita, no? Sí, no, la veritat que tranquil. M'ha aparcat ahir al mercat central en el pàrquing. Vas fent massatges ja d'aixòs cada 20 minuts, que fas tu? Ja me'l coneixia, sí, sí, ahir estic a tope, però bueno, tranquil·let. I res, també volia agrair a Pepiu i a José Luis tota aquesta antesala que ens han fet. Correcte, per favor, un fort aplaudiment per nostre gràcies. Acompanyament musical donant l'espectacle. No sé si recordeu, no sé si sou adeptos o no sou adeptos, però va ser la parella artística amb qui tancarem l'últim especial de Nadal. L'any 2023. Varen fer l'especial de Nadal amb el mestre Faulí i amb Pepiu i bueno, varen cantar Nadales i tot tipus de... Mataré un tito, però això no s'ha gravat. Sí. No. Això és molt de Nadal, no? Matar un tito. Això és el que toca en Nadal. S'ha perdut això. Bueno, que... No, s'ha perdut, no, s'ha matat. Vale, vale, vale. Que gràcies a Pepiu i Faulí per tindre-nos així, bueno, en esta ambientació, que la veritat és que està sent tot molt, molt, molt improvisat i molt a última hora, però això no és ninguna novetat. Menos els premis, Héctor. Estem no, tan... Els premis... Improvisat. S'ha dut un curro tres dies. L'Emilio s'ha currat. Tant rotllos de vàter, els veïns se pensaven, no sabien el que estava passant en ma casa. Exacte. M'ha arribat a dir, estàs criant fongs? I dic, què? Sí. Això que ho ha fet en spray o ho has pintat en pincellet? No puc revelar el meu secret, Héctor. Ah, vale. Teníem roba estesa i damunt això. Però, mira, vaig a dir-te que la base és base de pedra volcànica. Sí, que és, claro, sí, no, sí. Ué, és que sí, és lleutxera perquè és porosa, vale? Aleshores no té tanta densitat i els rotllos de vàter són del Carrefour Express i l'altre és or banyat de capa, 14 quilats. És d'aixòs que són esprets o d'aixòs suaus? Bueno, són els barats. Ara són aspres, no? Són, no sé quantes capes tenen, però poques perquè no... Vale, bueno, per si algú acaba d'aterrissar i no sap exactament a què ha vingut o no s'ha enterat, estem en el 18è programa de la quarta temporada i és el número 100, com podeu veure ahí en el número. I el que hem volgut ha sigut aprofitar que ens ha convidat Joves Acció Cultural del País Valencià. Gràcies per convidar-nos. Gràcies per considerar-nos joves. Mos tenia que haver convidat l'any passat. Han punxat perquè l'any passat nosaltres esperàvem la invitació. La sí, anem a tirar anem la polleta ara. Ara que se n'ha anat Néstor... Se l'esperàvem l'any passat. Néstor! Però com ha sigut enguany, hem fet que coincidisca en el programa 100 i escolta, està molt bé, l'espera també val la pena i los últimos serán los primeros, ¿no? Bueno, esas cosas que se dicen. Bueno. Programa 100 de la història de l'excusat, així teníem en el guió, tirem confeti si tenim confeti, sí, però el tirarem en el carrer després perquè no mos deixen, això carrer, és una no? Sala que està molt cuidada. I perquè no, mos va tocar rentar la moatro, el sector. Estem així per fer el cabra, ¿vale? no estem per això. Per tant, agrair a totes les persones que heu vingut, sabem que un dimarts no és fàcil, un dimarts a les 7, pues, heu tingut que organitzar-vos un poquet. Era correcte. De baix, tampoc és que tinga molt de mèrit, però heu vingut fins ací, al centre de València, correcte, el que costa aparcar. A nosaltres tampoc mos anava massa bé avui. No. Avui dimarts a les 7, el programa 100, sí, però així estem, hem fet un esforç també. Igual... I per això, Héctor, segurament nosaltres també tindrem premis. Perquè, home, per què val organitzar una gala de premis, Héctor, si no és per guanyar un premi? Ahir n'hi ha més premis que persones del públic. Correcte. Està clar que nosaltres anem a emportar algun premi. I més d'un, jo crec. Héctor. Jo no sabia quants premis anava a fer Emilio i em diu, he fet 20. I dic, ah, perfecte, sort si tenim 20 persones en el públic. Efectivament, no tenim 20 persones en el públic. O sigui, és meravellós. Nosaltres gaudim molt del fracàs i de la misèria, ja ho sabeu, sempre exacte, fem bandera. Quasi falten, no, sí que n'hi ha, si contem el càmera... Si contem el fotògrafo, el camp, sí, home, sí, fem 20, en realitat sí, fem 20. Jo havia contat el pati de butaques. Bueno, i estem... Quasi quedarem sense premi, nosaltres. Sí, però... I podríem quedar-nos nosaltres sense premi, perquè bueno, també hem vingut així per compartir. A mi aquesta idea no m'agrada, Héctor. Te l'has dut? Ah, has vingut no, tu en representació del teu gos? Té premi, és de veres. Igual el teu gos se replega... Tenia que haver-li fet un vídeo d'agraïment al gos. Tu no has vist el guió, Esteve, tu no saps si tens premi. Ha hagut una persona que m'ha dit no vaig anar a la gala, però si me doneu un premi, aviseu-me
i me gravo un vídeo d'agraïments i jo, mira, és si més, no vens a la gala, Cari, no n'hi ha premi. Això és així, no? Mira, està bé, és que, mira, és que si, yes, si abans ho dic... Maria Mandarina. Ah, val. Ah, ah, sí. Ah. Esteve, si abans ho dic, vull dir, si, si algú se queda sense premis perquè se queda sense premi, perquè se ho ha guanyat, eh? Estàs parlant de la boca plena? Sí, que m'he menjat una xutxa, que em compraré polies. Abans m'he menjat una xutxa i se m'ha quedat un trosset en el nas, ahí, asquerós. Un tros en el nas? Vale. Però tu, bueno, per on te fiques xutxes? La categoria 4 dels premis es diu millor gos a l'excusat. Aixina, que tu veuràs, porta't bé, perquè hauràs de pujar a replegar-lo tu. O sigui que... Vale, ahí tenim, vale, tenim el micro ixe que, li, que espera que estiga després enxufat. Quan pugeu a, sí, a recollir el premi, qui vulga pot dir unes paraules. Exacte. Vale? Parlar, vale? Va, que se m'ho falla la cosa. Coses, estem d'estrena, tenim una lona així guapíssima. De, es veu guapa o què? Sergi? Està guai en el plano? Mola. Tenim a Sergi gravant-nos, el nostre cameraman habitual, convidat de la secció de l'excusat també. Tenim la nova lona del disseny que ha fet Bastajuan i que mos l'han imprès en Martínez Impressores, eh? La impressora del vostre casero, per cert. Correcte. Oh, sí, sí. Mola, eh? Claro, claro. M'ha costat més barata que si l'haguera demanat per internet, però com la meitat, vull dir-te. Molt bé, molt bé, 35 euros ha costat. Bon negoci, bon negoci. I estem d'estrena també perquè la sintonia que heu escoltat és un remix de la sintonia de la secció de l'excusat. Ara després, al final, la tornarem a ficar per a que la disfruteu. Correcte. Que l'ha composat el màquina d'Àlex. El màquina d'Àlex. Alexander. Alexander, l'usurpador, perquè va ser qui me va tirar de la meua anterior casa, perquè sa abuela era la meua casera. El que passa és que sa abuela estava ja com... Estava incapacitada, estava en una residència. Aleshores ja gestionava el que era el lloguer sa mare. Aleshores sa mare era la meua casera. I què passa? Que ja quan se tira novia, mos tiraren del pis per entrar a viure ell en la seva novia. Tu te creus que això ho fa un amic? Encara que siga... Això no se fa. Pues és Alexandre I, l'usurpador, des d'aleshores. Vale? I tot això és per dir... Productor musical. Que ell és guitarrista, productor musical, i ho ha fet tot ell, i ha cridat el seu amic, el David, el del saxo, també, perquè mos toque la flauta travessera. És que n'hi ha una, està una flauta travessera. Ho heu escoltat? No era un saxo? N'hi ha un saxo i una flauta travessera. Ah, vale, vale. També. Que bo. I uns màquines. Àlex de Lídia, en Instagram, que tenen també el grup de Rumbalà Music i Los Trabubus. Vale, toquen rumba, són uns màquines, ahí està la promoció del meu amic que ho ha fet totalment desinteressat, només a canvi d'uns segons de glòria. Moltes gràcies, Àlex, per composar-nos este remix de la secció de l'excusat. No sabem si el gastarem molt perquè a lo millor, com ha dit Pepiu, el programa s'acaba. Això és una cosa que bueno, no, ara, no se ara entrarem però... ahí. Anem a acabar de presentar perquè allà al fons, en la cabina... Tenim a la nostra tècnica per decret municipal. Podríem estar presentant el programa tot fins que s'acabi el programa. Que l'hem desencadenat dels estudis de Ràdio Pobla per vindre als estudis d'octubre i l'hem tornat a encadenar. Més agobià, pobra. La tenim hasta l'anyola. No passa res. Marta, no passa res perquè el primer premi, i anem a començar a donar premis. Vale, espera, abans de donar premis, jo vull donar una premissa al públic, Héctor, a veure si vos pareix bé, que és que, a veure, com vos ha anticipat Pepiu, no sabem el que va passar en l'excusat, i això és algo que a hores d'ara... Este és l'últim programa de l'excusat. Sí, Marta, quina alliberació. Si n'hi ha un pròxim, pues si és pròxim, serà l'últim. Però fins que aquest moment no arribi, este és l'últim. ¿Vale? Som terribles. La dualitat de la vida, això és aixina. Ara mateix, això és l'últim. Aleshores, vosaltres podeu anar pensant unes parauletes, un discurs, algo que diríeu en el velori de l'excusat, unes últimes paraules de redenció. Vale? Que ens agradaria escoltar. Això és com quan uno fingís la seva pròpia mort i va al seu propi enterro per veure el que diuen d'ell i després no està mort. Una pràctica pues, superhabitual per a Travapta. Bueno, se diu que igual Michael Jackson ni a penya que no s'ha mort i que ho ha fet per veure tot el que passava. Vale? Vale, pues aneu pensant en el que aneu a dir i anem a vale? començar a entregar i els premis. I podreu pujar, vale? Quan replegueu el premi o quan siga, no, no, no. Digo, jo he de dir una cosa i pujeu i li doneu unes últimes paraules a l'excusat. Vale. Ara sí. Primer premi, va. Va, Sebas, presenta el primer premi, per favor. Primer premi, dels meus preferits. Vale? Premi al millor tècnic de so. Nominats. Nominats, primer, el meu vot, ja el dono. Javi Castillo. Javi Castillo, el primer tècnic que tinguerem a les proves de la secció de l'excusat de la primera temporada. Segon, Isma Cerezo, de la primera temporada a Ràdio Pobla. Tercer, Marta Margalls, tercera. Quarta temporada a Ràdio Pobla.
Quart nominat, Bernat Camarasa, directes Casino Musical Benicàssim Maclet, que farem d'Aina Coda i d'Onofre Music. I el quint nominat d'esta secció, el màquina de l'Ajuntament de la Pobla dels directes del Fruit Tracks, el que farem de Crespo Ojo. No és qui era ixe, no caigo. Pues ixe... Sabeu quan una persona descobreix les coses per primera vegada? És tan bonic veure Sebas llegint el text, descobrint cada paraula. Marta, lleva això. Obri el sobre, fes com si obrigués el sobre, com si fos en els Òscar, i llig això, i llig en ganes. Per la seua infinita paciència, per la seua estima incondicional, i per ser en definitiva la persona que ha passat de ser convidada a formar part del programa, Marta Margalls. Un fort aplaudiment per a Marta! N'hi ha que aplaudir fins que arribi a l'escenari, que no heu vist la ruïna? Aplaudeix fins que arribin a l'escenari. Gràcies. Anem a... Deixem que fas el discurs i després mos fem un fotograma en ella. Molt ràpid. Marta, micro, te l'has donat? Me l'he donat. Vale, perfecte. Però que he de fer un discurs. Home, no. És el que tu vulguis. Si no vols, no, eh? Vale, doncs pues este premi li dedico a la meua paciència, al meu saber estar, al meu autocontrol, al meu psicòleg, perquè no és fàcil aguantar a tres homes blancs, heteros, cis... Sou heteros? A ratos. Ah, bueno, depèn. En realitat dona igual que sigueu heteros o blancs. Ser homes ja és prou. Sí, el campo de nabos està ahí i sou igual de graciosos que pesats a la vegada. És algo que està guai, està guai. I no us on ficaré el premi? Xica, en alguna vitrina que tingués en ta casa, no? Pots ficar-la en el vàter, Marta. Vale, vale. Vos enviaré foto. Moltes gràcies, són majíssims. Un aplaudiment per a Marta Margalls, la nostra tècnica. Primera premiada dels premis de l'excusat. Següent premi. Estarà com la de prova, el premi de... Següent premi al millor podcast rival. Tenim diversos nominats. Millor podcast rival. Vale, millor podcast rival. Tenim... Això comença a prendre un matís que m'agrada molt. El primer nominat és el Dolcet pel Cafè, que va vindre en el programa 8 de la quarta temporada i en el programa 15 de la quarta temporada, l'altra part del Dolcet pel Cafè. El següent nominat és Chen Random. El tercer nominat és el Podcast. Podcast. I el quart és els mamarratxos del Club Babalà. Oh, yes. I el premi... A millor podcast rival, per la seua mania de guanyar-ho tot o quasi tot, és per a els màquines de El Dolcet pel Cafè. ¡Vamos! Bonic que mos han donat, eh? Això és de veres. No anem a trencar-lo. Prometido. Pues bueno, només estem la meitat per culpa vostra. O sea, que vosaltres se n'aneu matant, perquè mos piqueu... Perquè vos hem separat. Clar, hem aconseguit trencar el Dolcet. És que si no heu sentit el capítol en què vam anar dos i dos a dos capítols diferents i l'únic que van intentar és clavar merda entre nosaltres, o sigui, volien... La puta mare! Marta... Estàs quentó perfecte. Ara Marta està com pinxada i volia matar-vos del susto, saps? Ok. Ah, este no es matar d'un susto, de veres. Quin esglai, eh? Quin esglai. Trucs. Si voleu guanyar premis, quin és el nostre truc? Mireu la proporció. Nosaltres som tres gais i un hetero. Vosaltres sou tres heteros i un parell de gais.
heu de canviar. Sí. Heu de plantejar-se coses de cara no a... Sabem, no sabem què fer, ara fem premis un directament. Bon discurs, un discurs que porta una recomanació. Molt bé. Veritat. Perdona, m'has clavat en el sac dels gais? Eh? M'has clavat en el sac dels gais? Ah, no? No. Jo? Ah, jo què sé. A tu t'han clavat el sac dels maricons, Pepi, no te preocupes. Ui, mira. Parla-li del teu fill. Anem a fer un aplaudiment per al Dolce pel cafè, per favor. A veure, jo canviaria un poc la dinàmica. A veure, però és que no te cregues que té molt de canvi. N'hi ha molts premis, Sebas. Bueno, n'hi ha un paronet. El programa avui és això, què pots fer? Ara n'hi ha un paronet, Héctor. Paronet per a que puja a parlar qui vulga. Això ho fica el guió, eh? A cantar. Canta vale, tant, Pepiu. Qui vol dir unes paraules? No, no, no. Pepiu ja ha parlat. Ara li toca a qui va trencar... Però si les paraules van a dir-les... Mira, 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 mira qui està ahí. Però que després li donarem un premi i parlarà. Les paraules són pas que puixen. No, però sé... és perquè algú ja doni unes paraules a l'excusat. És que no hem preparat el programa. Ja acomiadament, Héctor. No? L'excusat s'està acabant, que ho sapeu. Se nota que s'està acabant l'excusat. Voleu cantar algo? No? Vale, pues no. Vale, pues... Tenim vale. Temps perquè estàs així, Pepiu. Vale. Oh, vale, sí, sí, no. Anem a seguir el següent premi, sí. Que el següent premi mola molt també, vale? Sí, vale, que atenció. Mola molt. Atenció. Atenció. Molt bé, moltíssimes gràcies, mestre Faulí. I atenció. Perquè anem a donar les nominacions a millor entrada a una entrevista. Primer nominat. No, que és pa tu. José Luis Faulí Contelles, mestre Faulí, per l'especial de Nadal de 2023, setè capítol de la quarta temporada. Que entra diguent... Ah, vale. Tranquil, tranquil. Següent nominat. No n'hi ha altres nominats. No competís contra ningú perquè va ser espectacular i s'ha entrat en l'entrevista, per favor. Com sigue? Que va ser... Ara sí, puc dir-ho? Sí. Vale. Que van dir... estem nosaltres el mestre Faulí i ell va dir el mestre Mendo. Un aplaudiment per a José Luis Faulí, per favor. Vale. Gràcies. Molt bé, al micro, al micro. És que tu eres més de parlar alemán. Jo més que tot tocar el piano millor. Perfecte. Gràcies. Molt bé, gràcies, mestre. Anem al següent convidat, val? Anem a donar-li un toc. Estàs en un tono Radio 3 que me mola molt. Sí, vale, no, tira-li. A vegades fa falta. Res, anem al quart premi de la nit. El quart premi de la nit. Així és. Va... El millor animal, el millor animal a l'excusat. No? Ah, veus? Que sapigueu que així jo vaig donar classes de pa pel seu de valencià. És de veres, és així dalt. I molt bé, molt a gust. El millor gos, el millor animal a l'excusat, el millor... Se l'escolta o el piano se'l menja? Se l'escolta, no? Vale, vale. Així se sap, no? Qui pot ser el millor animal, no? Abans s'ha parlat. I... Res, això. El millor gos ja sabem tots qui és, no? És del Cabanyal, company d'Esteve, i pot arreplegar-lo el seu amo, no? Un fort aplaudiment per el Chicho, el Cabanyal. Però... El premi és per a Lucky, la replega Esteve, el humà de Lucky. Vale, el gos se diu Lucky, per favor. Això és una cosa que s'estila molt ara. Sebas, li has de donar el premi a Esteve, per favor. Per lo que siga no ha pogut vindre Lucky, veritat? No ha pogut vindre. Ell estava molt cansat, estava en casa. Ell té 13 anys, en farà 14 ara en maig. Sí, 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 és un senyor. Però bueno, ell s'ha recordat molt del dia que anàvem en Sebas. Ah, sí, que guai. I li deixa un regalet. En la furgó, se caga la furgó. Pobret. Però molt bé, és que se porta superbé, o sigui, ell... Jo me'n recorde del moment on Marta digué «Ye, espereu». Crec que... I feu... Aixina... Com se diu guinyar l'ull? Clucar l'ull o fer rullet? Clucar l'ull. O picar, no? O picar l'ull. Això m'ho he inventat. Picar...
Sí, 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 i això, pues, ell encanta or, però bueno, està majoret. És correcte, n'hi ha un reel que corrobora el cloquei? El cluc d'ull. El cluc d'ull de Lucky a càmera, tremendo màquina, i això li ha fet mereixedor d'aquest premi. Moltes gràcies, Esteve, per arreplegar-ho en nom de Lucky. Un fort aplaudiment per a Lucky! I a continuació, un interludi musical, per favor. ¿Puedo hacer el favor de cantar algo, Pepiu? ¿Ya te has gastado la batería en la presentación? Ah, que está buscando la letra, calla. Venga, va, doneu-li el micro, Sebas. Ara aneu a escoltar algo que va tindre un poc de trellat. Un moment, música. Per primera vegada en mitja hora. Disfrutamos de este amor, nuestras almas se acercaron tanto así que yo guardo tu sabor, pero tú llevas también sabor a mí. Si negaras mi presencia en tu vivir, bastaría con abrazarme, conversar. Tanta vida yo te di que por fuerza llevas ya sabor a mí. No pretendo ser tu dueño, no soy nada, yo no tengo vanidad de mi vida, doy lo bueno. Soy tan pobre que otra cosa puedo dar. Pasarán más de 1000 años, muchos más. Yo no sé si tendrá amor la eternidad, pero allá tal como aquí, en la boca llevas ya sabor a mí. Moltes gràcies, Pepiu. Moltes gràcies. Gràcies, Pepiu. No, no, no t'hem escoltat, la veritat, estàvem així en la logística dels premis. Intensos, no?, de música, la veritat. Acabem d'escoltar el mestre Faulí acompanyat de Pepe Navarro, conegut com Pepiu. Sens dubte, dos artistes de la València Nord. Bé, seguim. Molt bé. Què tal, Sebas? Com estàs? Estava llegint el tatuatge del Pepiu. El tatuatge? Resistència, fica? Resiliència. No, el codi del Wi-Fi. Vale, bueno, va, seguim amb els premis. Volia dir, abans de seguir amb els premis, que en aquestes 4 temporades és molt emocionant pensar que han passat més de 70 persones entre col·laboradors i entrevistats a la secció L'Excusat, perquè òbviament són 100 programes. La primera temporada no fèiem entrevistes, no teníem col·laboradors, però de ficció, i a partir de la segona ens van ficar les piles amb el tema de portar a gent, i ha sigut una cosa molt especial. També dir que hem passat per molts escenaris, hem estat en 4 llocs distints, un per a cada temporada. Ha sigut com un viatge èpic, no? com una epopeia, no? L'Odissea de l'Excusat, de veritat. Sí. Una trilogia. Sí. Sí, efectivament. Oh, sí. Com passa el temps, eh? Ah. Tenim un problema, i és que anem a donar mogolló de premis a gent que no ha vingut. Que no ha vingut, claro. Estàvem així deliberats. No, molt ròbio. Què fem? Perquè... Que vos els anem a donar a vosaltres. Claro, a vosaltres vos pareu bé, com a públic. Els anem a replegar vosaltres. Vosaltres anem a dir qui volen que guanyi, perquè per vosaltres s'ho mereix, però puja qualsevol a replegar-lo, se fa la foto i se l'endú a casa. ¿Vale? Els premis són pas que vinguin. Puc ¿vale? donar un premi, tot això és simbòlic. Pues el premi simbòlic, sí, pas que guanyen. I el real, pas que vinguin. Vols inventar un premi, Sebas? Voleu pujar tots a per un premi, que sí? Vale, eh? Vale. Sí? Estem totes d'acord? Jo volia donar un premi a una persona que ha vingut així, una grata sorpresa. Germà. Esta no se la espereu. No me'n recordo el teu. Però introduís-lo, Sebas, digues per què, primo. Com era? Sí.
Andreu, Artur, t'he dit. Dili-ho, di per què, per què? Andreu, volia donar-te un premi, gràcies, per reconèixer el gimnàs. Anir al gimnàs, pagar 2 mesos, anir 3 vegades. I vaig coincidir en Andreu i estava jo corregant en la cinta a tope, perquè jo sóc de córrer, no m'agraden molt les peces, m'agraden més. Sí, però tenia la pendent a tope i el ritme a parir. Suant-ho tot, eh, Sebas? Anir 3 vegades. I ja, que vas córrer, després les peces en si ja acabi. Després anir a Tai Chi, perquè me notava molt ansiós, i en les respiracions. I després a spinning, allà a tope, que pareix això un after, un puticlub o alguna cosa així, perquè és allà en patraix. I res, no, correguent me vaig trobar Andreu i me va parar i em va dir: tu eres de la secció de l'excusat, no? I això, no sé, jo crec, me va sentir prou famós. També vaig pensar, bueno, hasta si m'ha plegat, no? Mirant-les com està la cosa avui. I res, moltes gràcies, Andreu. M'agradaria que pujares, si vol pujar el teu amic també. El seu amic va fer la foto. Molt bé, un aplaudiment per Andreu. Anem a fer-se la foto. No és que l'hagi reconegut en el gimnàs, és que a més és d'ací, d'acció cultural. És que això... Enhorabona, Andreu, per ser fan de l'excusat i reconèixer a Sebas ixe dia en el gimnàs. Tenim un aplaudiment. Sí, sí, aprofitaré per dir unes paraules. Estan fent fotos o...? Puc parlar? Sí, parla. Aprofitant que diu del viatge... En la segona temporada era la casa de l'abuela d'algú. I en la tercera temporada se troba a faltar eixes entrades en eixa porta gegant. He de dir que ara se podria dir que sou venut a la corporació. Sí. I ara teniu una persona tècnica i tot. I vaig a resoldre's un cop... És que jo vaig fer una consulta, que vaig anar al debat, però no va acabar d'obrir-la. I vaig a concloure-la sí. I ara si se torcàveu el cul cap avant o cap arrere. Ah, és tu! I és que hi ha un problema de base. I el problema de base és que contemplàveu sempre que es torcàveu el cul de peu. I jo no sé com se torqueu el cul de peu, perquè el cul se tanca. Per tant, si estàs assegut... Hem debatit. T'has de torcar o cap avant o cap arrere. Aprofitant que podem de les dues, jo cap avant. Fin del debate. Cap avant, n'hi ha que... No, aplaudiment, per favor. Molt bé, gràcies, Andreu, gràcies. Això és el més paregut a punt 7. Aneu a trobar. És que vam tindre esta consulta, però després, un temps més tard, Vic Lleor mos va escriure i mos va fer més o menys la mateixa i a banda incloïa el tema de si ho fèiem al saig o de peu. Correcte. I vam tindre ahir debat perquè Sebas me'n recorda que definia prou ferventment que fer-ho sentat és molt millor. Clar. Perquè les portes no se tanquen abans d'hora. Perquè després pot ser una bona marranada tot el dia en això. Perquè la madriguera està oberta, no? Correcte. Les portes de Mordor no s'han tancat, bueno, encara. Però no podem oblidar, Héctor, que la tècnica preferida de Cebolla és la del Silver Surfer. Hòstia, ja sí, ve, hòstia. Vols explicar això, per favor? Això és un highlight. Vale. Anem a un highlight. Això sí, quan no disposes de bidet, vols fer de la dutxa, bueno, de la banyera un bidet, no? I estàs ahí fent surf, ja està, no és més que això. Teniu la imatge, no? S'heu quedat en la imatge. Sí. Molt bé, un aplaudiment. Gràcies. Gràcies, Cebolla. Ara vaig a donar jo un premi especial, perquè quan va començar la secció de l'excusat vaig agafar una font d'Instagram, de les stories d'Instagram, vaig ficar la secció de l'excusat, vaig buscar un cercle, tipo el cercle de Podemos, que encara en aquell moment existia, i se va ser el primer logo de la secció de l'excusat, un fondo negre amb unes lletres blanques. A l'any següent la cosa va evolucionar i vam comptar amb l'ajuda d'una persona que tenim així. Podeu veure l'evolució, vam passar del blanc sobre negre al negre sobre blanc, al blanc sobre roig granate,
al blanc sobre rosa. I en tota aquesta evolució vull donar un premi a la persona que ens ha acompanyat i ens ha fet els logos. Un aplaudiment per a Art Merí, que la tenim ahí. Ah, sí, per favor. Digital ni nada de esto. Al micro, ¿eh? Al micro. Hice lo que pude con lo que tenía por ayudaros, por echaros una manilla, yo encantada, ¿eh? Me siento como en los Goya. Son. Yo siempre he pensado, con mi madre siempre lo he pensado de esto, de qué diría yo si estuviera, ¿no?, delante de tal, se lo quiero dedicar a mis padres, a mis amigas, por haber llegado hasta aquí, pero os lo dedico a todos vosotros por estar aquí hoy haciendo este convoy que se lo merece esta gente tan guay, ¿eh? Un aplauso para vosotros también. Vale, a todas las personas. Ah, sí. Pepiu, Pepiu, te dono pa cantar el micro. Una de missa, dice. Antes heu cantat una de missa. Una de missa? Jo així me la sé. Heu cantat, m'has mirat a los ojos, ha sigut impressionant. Sí, això mos mola. Los ojos son buscados. Mi cuerpo es un templo. Por eso los curas entran en él. Solo quiere que yo te siga. Everybody. Señor, más mira valoroso. Solo hielo. Has dicho mi nombre. Llena arena. He dejado mi barca junto a ti. Buscaré. No sé lo que han cantat antes, però la de ara m'agrada molt. Vinga, Emilio. És cantaresta i les beates afloren, però vamos. Clar que sí. Hi havia una... El meu poble, en la Pobla. El teu. El nostre poble. En el teu, el nostre, sí. Que cantaven en valencià una de missa. I era... Quantes coses a la vida que semblen omplir-ho tot i no són més que mentires que s'amaguen dins del cor. T'has omplert la meua vida estimant-me de debò. Amb el cor ple d'alegria et vull cantar. Ave Maria. Això m'encantava. Molt bé. Vale, molt bé. No, sí, com podeu comprovar, en els premis de l'excusat passa de tot. No, sí. I pot arreplegar un premi qualsevol persona. I anem a fer ixe somni realitat, Héctor. Anem a fer que qualsevol persona puga pujar a replegar un premi que no ha guanyat en realitat. Això me pareix molt innovador. Us inventem una categoria perquè pugen. Claro. Vale, molt bé. Pues mira, jo te propose, Héctor. Jo te propose a... Vale, me la vaig pensar. Vaig a dir... A veure, és que me mola... Ah, me mola esta. Vale, molt bé, ja ho tenim clar. És vale? Que això és un... És que està molt renyit tot, és que és molt competitiu. Vale, anem a donar el premi de l'excusat a... Gràcies, Marta. A millor persona col·laboradora de ficció. Vale, anem a recordar que sobretot en la primera temporada de l'excusat en Ràdio Pobla feien... Un espai, bueno, la fantàstica darrera subsecció era fantàstica perquè apareixien col·laboradors de ficció, és a dir, fantàstics, vale? Així que anem a llegir els nominats i es diu així, vale? El primer nominat de col·laborador de ficció és el doctor Pío Redondo, interpretat per Héctor González Martí al programa 6 de la primera temporada.
Héctor, vols fer una xicoteta demostració? No, no. Sí, el doctor Pío Redondo, que hablava un poc així, no? Perquè era especialista en aus, ous i bous. Exacte, especialista en aus, ous i bous. El doctor Pío Redondo, recordem que ens va ajudar a traduir en paraules... Lo que deia un citet. Lo que deia un citet, que com feia el citet, Sebas? Podem recordar lo que deia el citet? Què passa? Exacte, vale? Varen fer, nosaltres teníem una màquina de fer cridaes i varen fer una crida i mos el va agarrar un citet que només xiulava i el doctor Pío Redondo mos va ajudar a traduir el xiulet en... Dice que está encantado de hablar con ustedes. Exacte, era una cosa així. Moltíssimes gràcies, doctor Pío Redondo, memorable. Segona nominada, la doctora Carbonell, interpretada per Carol Tomàs al programa 9 de la quarta temporada. Que, bueno, la doctora Carbonell i Héctor, te'n recordes com... Pues parlava un poquet de Xina, també, com el doctor Pío Redondo. Sí, però... No, me faig... És que tenim molts, no puc imitar... Vale, bueno, Carol Tomàs i la doctora Carbonell, vale, que es van ajudar en les consultes. I després, en tercer lloc, el doctor Mackiner, interpretat per Ferran Gadea, al programa 10 de la quarta temporada, que se'n recordeu com us va saludar el doctor Mackiner? Bon dia, niñatos. Exacte, bon dia, niñatos. El doctor Mackiner és que era molt Mackiner i claro, nosaltres no li arribàvem ni a la sola de la sabata. Molt bé, en quart lloc, l'home de la funerària, interpretat per Emilio Giordano Baza, que sóc jo, en el cinquè programa de la primera temporada. Sí, ple de Covid, la també. Funerària, Covid. Correcte, vale, recordem l'home de la funerària que... Com parlava, Emilio? Però, este tens que fer-lo tu. Sí! Soy el hombre de la funeraria. Una lástima lo que le ha pasado a su amigo. Parecía buen tipo siempre con su furgoneta. Es així, el hombre de la funeraria, que recordem que estaven cridant a l'home del futur. Nosaltres és que cridarem a un home del futur 5 anys endavant i en la segona o tercera crida mos l'agarrà l'home de la funeraria i s'havia mort, ¿vale? Sí. Ficar en context, molt majo l'home de la funerària. En cinquè lugar tenim a Toni, l'astronauta d'Almussafes, interpretat per Cebolla Crema Ruques, al programa 12 de la primera temporada i 16. I podem recordar algo de l'astronauta d'Almussafes? Toni? Ei, què passa? Encara estic parat per l'espai, germans. Sembla que hi ha alguna interferència. Sembla que hi ha interferència. Molt bé, per resumir breument, Toni, l'astronauta d'Almussafes... Que això s'ha perdut, tio. Claro, ell treballava en la Ford, però es va flipar molt i se va començar a construir un coet i se'n va anar a l'espai, vale? En tota la mala sort que se va quedar sense combustible i es va quedar barat a l'espai, vale? Sabeu això que diuen de grups de música que molen els primers discos i au? Pues nosaltres, les primeres temporades teníem esta frescura, que pena que l'hagin perdut. Però és que n'hi ha més, perquè claro, ell se queda barat i se troba en uns alienígenes que l'ajudaren a repostar, però un d'aixòs alienígenes li robà la identitat a Toni d'Almussafes i tornar a la Terra, es va fer passar per ell, Almussafes, i estava visquent la seva vida amb la seva dona, que la seva dona... Estava molt millor. Filomena, seria Filomena, vale? Preferia al Toni, no volia que tornara al Toni real, se preferia a l'alienígena que li havia usurpat la vida, que molt millor, que se quedara i dalt. I bueno, ja està, no podrem ajudar més a Toni d'Almussafes, un astronauta que encara està per allà pegant voltes. Sí. Vale? En el següent lugar, la senyora dels inferns, Pepa Zanón, vale? Recordem que la primera temporada també ferem una crida a l'infern, vale? I mos l'agarrà la senyora dels inferns, pues, que era una dona que mos esperava en molta ànsia en l'infern amb altres tres. Molt bé, en setè lloc està George Stevenson. Quant de temps. Fou el primer guiri d'Espanya, vale? George Stevenson fou el primer guiri d'Espanya en Benidorm i l'interpretava jo mateixa. No me'n recorde, com era George Stevenson? A tu t'agradava, Héctor? Sí, m'agradava molt. Gusta mucho a mí, la playa, Benidorm, gusta mucho. Ahora recuerdo, amigo. Gusta mucho playa con chorizo. Me gusta mucho y sangría y paella. En playa, chicas guapas, bonitas. Quedarem als anys 60, el primer guiri d'Espanya, i era com, no li diga, voy a volver a decirle a todos que es fantástico venir a España. I és com, no, por favor. Hay que detindre això. Va ser qui va fer l'efecte cridada, perquè ell va tornar a Anglaterra i ja va dir
dir que en Benidorm s'estava de puta mare i ja vingueren tots els gris darrere, vale? Això sigui en el 57, que farem una crida al passat. Molt bé. I per últim, Filomena, la dona de... Ja l'has dit. De Toni, no, l'ha nominat en la història, però no com a nominada. Ah, vale. També nominada la dona de Toni d'Almussafes, Filomena, interpretada per Mari Vargas, que està així entre el públic. Moltíssimes gràcies, Mari. Que era una dona pues, que ficava a tots els puestos, inclús a moatros també. Moltíssimes gràcies, Mari. Bueno, ja heu conegut tota la ficció. Això és una pel·lícula, això, eh? Pues he contat 8 arguments de pel·li perquè si fiqueu després en el YouTube la que vulgueu. Està tot ahí, eh? Està en el YouTube. És tot de la primera temporada, no? Quasi tot. Quasi tot. Quasi tot. I no sé, tens clar a qui li vas donar el premi? Perquè si no ho dic jo, a qui li donaria? Dis-ho tu. Pues el premi al millor col·laborador de ficció per les seues interpretacions de El home de la funerària i el primer guiri d'Espanya és per a Emilio Giordano. Un aplaudiment. Moltes gràcies, Héctor. Vaig a replegar el meu premi. Emilio Giordano recoge el premio después de una larga trayectoria como cineasta. A continuació el guanyador ens dedicarà unes paraules que encara no l'hem sentit, ara anem a sentir-lo. Moltes gràcies a la secció de l'excusat. Sou uns màquines i uns maquinàries. Tenia moltes ganes de rebre un premi, per fi. He perdut molt. I els que he guanyat també els he perdut perquè no sé on estan. Li pregunto a ma mare, però no sé on estan. Així que este me'l guarden molta estima. I vull que agrair sobretot d'este premi per l'esforç que m'ha sigut fer els col·laboradors de ficció, perquè tant l'home de la funerària com George Stevenson no parlen llengua valenciana i jo he fet un exercici de traducció i tot, saps? Vull dir que m'ha costat el meu i fins i tot en George Stevenson he de ficar un accent anglosaxó que vaig tindre que preparar-me a consciència. Així que moltes gràcies i este premi és per a tots vosaltres, per a totes les persones. Gràcies, moltes gràcies. Bueno, Sebas, ara mos has preparat algo. Jo, bueno, no preparar res, simplement és... Carles, t'apetís tirar-li a uns versets? A barrapejar? Sí, per favor, un fort aplaudiment per a Carles Giuliani. Sí, Carles. Vale. Això tot és molt... d'anar per casa. Igual t'anem a punxar la base en el micro ja, eh? Ho tenim en el drive, però està descarregat? Sí, tenim la base, okay. Del Carles? Vine, Carles. Uau, espera que això se va ficar molt interessant, sapte. Dona vergonya, va. L'artista que tu eres, Carles. És un bonico, el Carles. Molt bé, un aplaudiment per a Carles Giuliani. Gràcies. Molt bé, recordem que Carles Giuliani va vindre de convidat a la secció de l'excusat en la segona temporada. En la tercera. És de veres. En la segona vingui. En la tercera temporada, el magatzem de tallar fiambre. I bueno, i avui ha sigut dels pocs valents que ha pogut i s'ha atrevut. No la tenim, Marta? A participar en nosaltres. Ara la punxem des d'ací, des del mòbil. Des del mòbil, no. Ara te la punxem, Carles, des del mòbil. Vale? Una pregunta, mentrestant. Tinc entès que n'hi ha dues coses que a la gent li han agradat moltíssim, especialment de la segona i la tercera temporada. Una és, de la segona, l'espai, és a dir, la casa de poble, i una altra de la tercera és el fet d'eixir d'una càmera frigorífica. Això a la penya li molava mogolló, veure els convidats eixir d'una càmera frigorífica. És que esteu així, què vos agrada més? La segona per l'entorn rural i quotidià i costumbrista, o la tercera per lo industrial de la càmera? Per tindre a tots els convidats en un congelat. Mans alça segona temporada casa de poble? Mans alça tercera temporada nevera? Hòstia, està empatat la cosa, eh? Vale, molt bé. És que Héctor, la veritat és que les molt bé, m'encanta. Les dues estan molt guapes. A la penya el que li mola és que no estem en la ràdio. Des de luego, sí, sí. És que mi escau d'ahir ja, home. Va, anem a tirar-li, que està ahí Carles de Planto, va. Vale, Carles, vinga. Perdona, Carles. Marta, li podem ficar un poc? No, la vaig a ficar jo. No, dic una... baixar-li una llum d'ambient un poquet. Ah, perfecte. Sí, l'ha trobat. ¿Esta es la teua? Esta es la meua, sí. Venga, vale, de fet, la va gravar així el meu amic Garci. I bueno, puxeu-li un poquet. No, la música, puxa-li, Marta, puxa-li la música. Que a mi vaig amb la veu un poquet i ja està. De locos. Té una intro un poquet llarga perquè
és el saxo del meu amic Andreu, que és una passada com toca. Quererte en medio de esta isla, a 5 años vista de nuestra zona de confort. Tacharnos de una vez de esa lista, paisajes en mis ojos que escapan de tu control. Y la verdad está enterrada al ya, un tesoro en cada ciudad, viejas canciones de piratas vuelvo a cantar. Y no, no queda nadie más, no queda nadie más que tú. Nadie más que tú. Te la volví a liar como el Lerna, play loud. Me acostumbré a vivir en tu sombra. Entre palmeras construiste tu selva. Hice de nuestro amor una secta. Y venga, que los sueños me sepan a tu néctar. Una luna de miel por la borda. No normal, so soft now. Encontraré tus como tu pack en California. Y la verdad está enterrada al ya. Un tesoro en cada ciudad. Viejas canciones de piratas vuelvo a cantar. Y yo, no queda nadie más, no queda nadie más que tú. No, no queda nadie más, no queda nadie más que tú. Con la misma sensación de verte llegando lejos, con aquella vela negra que recuerdo. Te escribía una canción mirando en el reflejo de los sueños. Cambió el final del cuento. No queda nadie más que tú. No queda nadie más que tú. No queda nadie más. No queda nadie más. No queda nadie más que tú. No queda nadie más, no queda nadie más que tú. Nadie más que tú. Carles, un fort aplaudiment per a Carles Giuliani. T'ha guanyat un premi de la secció, l'excusat. Molt bé, un fort aplaudiment. Anem a fer-se eixa foto. Bé, si, fos, si vols fer-te promoció, Carles, ara és el moment. No, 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 va, sí. En Instagram, per lo menos. Promoció per a ells, que són els millors, que són els guapos. Que bonico. Vale, arroba Carles Giuliani. Gràcies, Carles. Vinga, anem a donar un altre premi. Des de Godella. Que guapo. Que guapo, tio, que fresquet ha estat. Està guapíssim. Bueno, vinga, el següent premi l'anem a donar a el millor regal que se li ha fet a la secció de l'excusat, perquè no han sigut pocs. Recorde, per exemple, en la segona temporada, el teu germà, Carles, el teu germà Arxer, mos va dur uns catch-ups de Paterna. Guapíssims, o sea, guapíssims, no, boníssims, volia dir. També en la segona temporada, Alfons el Blu mos va portar una montona de merchant, camisetes del Nules, de coses guapíssimes. Fa poquet també mos van regalar unes camisetes de futbol, Carles Quinte. El alcalde Abel mos regala del Vallbonense. El alcalde Abel, antes de ser alcalde... No, la veritat és que han tingut molts regals. Mos han dut molts bons regals. En la segona i en la tercera temporada els convidats mos portaven un regal. Nosaltres diem, porteu algo, o un xoc, o un regal, o berenar, o lo que siga. No oblidar la coca salà, el millor troleig que li han fet a la secció de l'excusat, que el dugué Maria Andrés. I correcte, l'actriu Maria Andrés d'Aldaia, mos fiu una coca i vosaltres tots a berenar i mos donem una coca salà. Mare meva. En total, que mos han dut coses, mos han fet moltes coses, però xir inesperat en la temporada passada, quan de sobte mos arriba una notificació en la qual veiem que mos han fet un collage. Oh, yeah. Un collage molt especial i que ha estat la nostra foto de perfil durant molt de temps, que ha estat el cartell del programa del dia d'avui. I vull demanar un aplaudiment per al seu creador. Premi al millor regal per a la secció de l'excusat. Pedro Hatz per el collage. Oh, yes. I les seues làmines. Otra vez. Recull el premi Pedro Hatz. Una trajectòria dilatadíssima.
i li el donen perquè el pobre xic tampoc té molt més que fer en casa i ha dit, doncs pues, me'n vaig a que m'adonen. Un aplaudiment, per favor! He de dir que quan vaig anar al programa estava a l'atur i ja no estic. Estava què? Estic, que estava a l'atur. Molt bé, ja no és un desgraciat, Pedro Hach. Ara té treball. Torna al món ceràmic. Perfecte, eh? Sí, vull ser dissenyador ceràmic. Doncs no. Pues mira, si vols innovar en materials, això, pedra volcànica, porosa, lleugera. I no res, crec que és el primer premi ja que, després de tantes nominacions als 3DEU, dos nominacions als 3DEU, la gala en València, com vosaltres no guanyava res, pues me toca guanyar este. O sigui, gràcies. Molt bé, un autèntic desgraciat arreplegant el seu primer premi com a l'excusat. Gràcies. Autèntic desgraciat. Gràcies, Pedro. Bé? Molt bé. Sí? Vale, molt bé. Anem a procedir amb el següent premi. I visca la Vall d'Uixó. I visca la Vall d'Uixó, molt bé. Quin era la comarca? Que és la que està borriant, no? No, Vall d'Uixó. Plana Baixa. Molt Vall d'Uixó, Mercat Divendres. La Plana Baixa. Molt bé, gràcies, Héctor. Anem a passar al següent premi. Vale? El següent premi, com es diu en Mallorca? Este ha sigut un poc lamentable, no, Pepi? No, però com començar abans feia un poc més de risa. Des de la primera temporada que s'està fent llarg. Sí, la veritat que sí, però bueno. Així estem. El més pringat eres tu, que estàs ahí tot el rato. Sebas, atent que això t'interessa. Atenció, atenció que anem a presentar el següent premi. Que este te toca molt de prop, este premi. Me va tocar un premi, ja. Te toca molt de prop. Bueno, no, he dit que te toca molt de prop, no que te toca, Sebas. Vale? Així que anem a entregar el premi. També és la nominació, ha sigut la definitiva i se'n mereix el premi de manera indiscriminada. Millor moment tens a la secció de l'excusat. Com evolucionem el... És indiscutiblement el moment de Pepiu fent quasi plorar a Cebolla en la segona temporada quan vingué de convidat. Podeu consultar, no estem inventant-se res. Sí. Hi hagué un moment que se m'ho va xelar la sang. Molt bé, Sebas, vols dir unes paraules? Antes de... No res, que han canviat molt les coses. Ara ja el coneixes, eh? Hem après a gestionar-se, no? Les coses. I ara se volen més, sí. Claro, vosaltres imagineu que... Costa, en la primera toma sigue prou dura. Sí, perquè convidarem a Pepiu a l'excusat sense conèixer-lo. Vale? Aleshores, bueno, jo el coneixia que... un poc. Pepiu es va fregar les mans i mos va menjar i mos va colar de tot el que se podia colar per l'excusat. I en un moment donat Sebas digué, però home, això t'ho has inventat. Això és mentira, això és mentira tot. Què has dit? I... A Pepiu, se me diga que jo dic mentira. Comença a fer això. Fica-li el micro, Sebas, per favor. Dóna-li el micro. Comença a fer-ho, feu en sèrio, realment. No, ara m'ho fes. Feu aixina de bé. I per generar el moment més tens i quasi fer plorar a Sebas, premi a la faltada més gran a l'excusat per a Pepiu. Molt bé. Vale, Pepiu, jo te duc el premi. Se fem la foto així. No, te'l duc jo. No va alçar-se. Se fem la foto, sí. Se fem la foto rere d'ell. Que me pumen echar, que vaig atropellar un camió. Ah, vale, pues mira. Soy una discapacitada. Això és un calendari d'UNICEF. Adopta una gordita discapacitada. Pues vull dir unes paraules, clar, evidentment. Jo us coneixia, vaig anar enganyat i ahir se me va faltar molt. Perquè jo vaig sempre en la veritat per davant. Te podrà agradar més o menys, però jo les coses que conto són aixina. I Sebas pues, li pega mal. A veure, tampoc és agradable que te conten que han trobat un abuelo francès mort en una autocaravana, així que és de veres, perquè era desagradable. Però va dir que jo deia mentires, no hi ha cosa que em moleste més... No, calla la puta boca ara. No hi ha cosa que me moleste més que me diguin que jo dic mentires perquè això no és cert, això és mentira. Te vas dir que eres un mentirós. Pel cas o patates. Senyoria, que conste. Aleshores, me vaig sentir molt soliviantat i li ho vaig dir, li ho vaig explicar. Vaig veure com en els seus ulls
com s'apagava el món, com veia el desig de que arribara la parca i se l'emportara i dir, jo no vull patir més perquè ja saps molt de rato de... Que som molt sentit, jo. Eres molt sentit. Sí, sí. Que vas de neo-hippie liberal i en el fondo eres un, tienes un corazón tierno con Marisol antes de morir. Correcte. I s'ha mort Marisol, no. No. S'ha mort Estellés, ho he dit a des. A més, se te va. Y bueno, pues total, lo que volía decir era eso, que ah, Sebas sí. me va a afrontar en públic, però després l'ha conegut i m'ha donat compte de que realment és molt més imbècil de lo que pareix, però a la gent que té una necessitat especial com jo, perquè entre igual se coneguem, n'hi ha que voler-los, ¿vale? Així que, per favor, un fort aplaudiment per al meu amic Sebas Cremarruques, que el vull com si l'haguera parella. Te quiero, amiga. Gràcies, Pepiu. Gràcies, bonico. Moltes gràcies, Pepiu. El nostre àngel de la guarda. Quines paraules més guais. Sí. I sí, ha evolucionat tot millor i som un exemple de com gestionar una relació. De pitxar, un exemple de com a pitxar. Un exemple de pitxar. D'acord, anem al següent premi. Uh-huh. El següent premi també és especial i és un premi que vaig anar directament per ser... El primer entrevistat, el premi al primer entrevistat, només n'hi ha un nominat i està netejant-se les ulleres i està ahí, se les acaba de ficar, i el primer entrevistat de la secció de l'excusat, el Garcí per la Terrasona, ha fallat exòtic, però... Molt bé, un aplaudiment per al primer convidat de la secció de l'excusat. La primera entrevista presencial segona que vam temporada. Poder gaudir en la segona temporada. Sí. Si veieu la entrevista, fumem i tot en el programa. Bueno, no sabia jo que havia sigut la primera. Bueno, unes paraules, Garci, per redes, favor. Una cosa que volia dir és que Héctor no sabia que el piano i se li anaves a treure tanta... Uau, és de veres, el piano me'l regala ell. Ay, corre. Perquè si no li l'haverà venut, perquè, vamos, l'ha gastat en una obra de teatre, l'ha gastat així, o sea que superguai. I res, no sabia que havia sigut el primer. Com ja sabeu, quan tu comences un projecte, pues sempre convides els amics, els primers de tots, perquè se mengen la merda, i així vaig a Topagamunt, i així que de puta mare. I nada, que sigau. Molt bé, gràcies, Garci. Ai, que bonico. Sí. Molt bé. Estables, eh? Bon manresano de Benissanó. Estàs preparat per replegar premis, xaval, en esta temporada. De Benissanó, Lídia. Va, pues Poblano, perfecte. Perfecte. És veritat, és veritat. Xicotet interludi musical. Què tal una de Nino Bravo? Però acabem ja, no? Vale, com estàs ahí, mestre? Que això. Com està el mestre Faulí? Ara vos preguntem, que esteu per ahí, vos donem premis. Vinga, una de Nino Bravo diu el mestre Faulí. No li anem a dir que no, eh? Però que siga alegro. Està sonant bé? New York.
mestre Paulí, Pepiu. Gràcies, gràcies. Moltes gràcies per aquesta cançó de Nino Bravo. I ara cantarem una altra de cançó Bravo. De... Has estat en New York, tu? Esta que és nova? Un paio de vegades. Ja no puc tornar, el problema és ese. Ara anem a donar un altre premi, vale? Ah, no. Tenia que guiar esta taula ja, estem així pensant a veure qui els replega els que venen. I venen, ve gent a replegar els premis. Exacte. Anem allà amb el següent. El següent premi és molt especial, vaig a donar-lo jo personalment a una persona que... quan no teníem consultes en la secció de l'excusat va ser forçada a fer consultes per àudio i no només això, sinó el terror més gran que pot viure una persona que ha sigut conviure durant diversos mesos en la mateixa casa amb la secció de l'excusat. Ella és la meva parella, Mari. Eres la guanyadora, a la persona que ha suportat lo insoportable de la secció de l'excusat. Per favor, puja, que te vaig donar un premi. Per favor, un aplaudiment per a Mari Vargas. Mari ve d'aguantar molts anys de medicació per poder suportar aquesta panda de tres indocumentats. Ella fa bona cara, però en el fons està desfeta. Si no fuera por el Ribotril, estaría perduda. ¡Perduda! No sou insuportables. Que no diu. Y este premi ho demostra. ¡Bravo! Moltes gràcies, Mari, per favor. És molt educat, eh? Molt educat. És molt educat. És molt educat, molt ben quedat, la veritat. S'ha endut un premi, però es mereix dos, per lo menos. És que ha passat, ha hagut un moment espai temporal en el que hem conviscut en la mateixa casa els tres. I esta pobra persona... també. Sí. O sea, se el mereix o no? Un experiment social que no desitgem, no desitgem a ningú. De la taula. Vale, no desitgem a ningú. Pobre, menos mal que hem eixit del pou, Mari. Molt bé, i ara anem a fer entrega al premi a la millor entrevista. I anem a veure els finalistes, perquè estan de finalistes, atenció. Cebolla crema ruques per l'entrevista a Víctor, Raúl i Mariví. Recordem el programa del multivers de l'excusat a la segona temporada, programa 23, que tingueren de convidats a Víctor, a Mariví i a Raúl, i Sebas va portar aquesta entrevista. Això era més difícil que... No, no, va ser com pujar a un cavall desbocat i domar-lo. Era una carrera de quàdrigues. Impressionant. Vos convidem a veure aquesta entrevista a Víctor i Raúl, és increïble. Sí, impressionant. Com ha dit abans Pepiu, pues, dins de la gent s'entengam. Vale. Molt bé, exacte. Ni hagué la diversitat. Ni hagué enteniment, ni hagué molt enteniment. Vale, en segon lloc, nominat Emilio Giordano, jo, per l'entrevista a Abel Martí, l'actual alcalde de la Pobla, que quan el van entrevistar encara no era l'alcalde, vale? Que la teva entrevista sigui així molt influenciable a les hores de les votacions. Correcte, és que va ser una entrevista que possiblement ha canviat el panorama polític de la Pobla, vale? Cap a la dreta. No va ser aposta, però per lo que siga guanyó el PP després d'aquesta entrevista, vale? No sé. Comencen sent los jajas, no? I així no tenim un nou alcalde i ara l'excusat està en la ràdio. Blanquejadors som. Som uns populistes. Tot són bones notícies. Sí. Tot és que bé. Bueno, i per últim, nominat a millor entrevista, Héctor González Martí, per la seva entrevista a Rafa La Huerta en el programa final de temporada de la segona temporada. Don Héctor. I de les més llargues. Correcte. I aquesta entrevista sigue la bomba. Un dels entrevistats més difícils de pescar perquè Rafa La Huerta no té mòbil. No té mòbil. Mòbil, vull dir, increïble. Només pots contactar amb ell si coneixes algú que el coneix o per Colom missatger. Sí, té telèfon, no és que no tinga mòbil, té telèfon però no té absolutament ninguna red social. No té internet en el telèfon, té dels antics. I no li interessa tindre-la tampoc. És l'autor de Noruega i la balada del Bar Torino, això. Exacte, Editorials de la Sana. Molt bé, i anem a donar el premi a millor entrevista i en aquest cas el guanyador a millor entrevista és... Sebas Martí, Emilio Giordano y Héctor González, triple premi. ¡Vamos! ¡Bravo! ¡Vamos, chicos! ¡Vamos! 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 El trío format per... És que no hi ha paraules per explicar això. O sea, això és... Agarreu-ne dos per cap, si un cas. Agarreu-ne dos per cap.
Home, sí. Sí, per favor. Desitjant poder donar, replegar un premi, perquè la veritat és que portem diversos anys nominats a coses i al final era un poc la intenció, muntar aquests premis per poder donar-se'ls a nosaltres mateixa. Què és el que fa tot el món? Vale? Vull dir-te, no s'estem inventant res. Gràcies. Lo, tata. Bravo. Bueno, moltes gràcies. Jo, a veure, no puc parlar, no vaig a parlar, per favor, perquè no, però moltíssimes gràcies a totes les persones que heu vingut així. Com ja sabeu, en la secció L'Excusat passa de tot i no patiu, que quan acabem tirem de la cadena. Gràcies. Bravo. Guadis en ferbe huetes. Jo vull acabar prontes, que tinc el cotxe en el parking del Mercat Central i no vaig a tindre prou diners per llevar-lo. Bravo! Algú desconegut també, no? Quan se parla des del cor se nota. I ara anem a seguir un altre premi, sí, sí, perquè mentre tu estan van divagant ahí... Anem a seguir... Vale, vols donar-te un premi, Pepiu? Home, per favor, se va desitjant-ho. Vale, però me'l vaig inventar, de fet. Claro, claro. La única condició és que ho ha de replegar alguna persona d'esta sala. Vaig a donar un premi i... Vale, per la secció de l'Excusat ha passat molta gent. Han passat xiques, xics, xiquis, xiquis i el gos d'Esteve també ha passat. No, no referim-me a tu, sinó al teu gos, literalment. No ho senti figurat, per favor. I trobe que és... De recibo. És de rebut. De justícia. De justícia. De justícia. Donar un premi a la persona, ja no diria atractiva, perquè així se valora molt la fisicitat, almenys jo. La persona més eròtico, carnal, sexy, follable que ha passat per la secció de L'Excusat, i trobe que els nominats són... Jo? Jo quan torni la segon vegada? Marta Margais? I jo quan torni l'altre dia que estaven ells? I el premi se l'emparta el xiquet que està en la càmera, que no me recorda com se diu. Sergi! Sergi! Vamos, Sergi! Espera, que té que fijar el plano. Fija el plano i vine. Fíjalo ahí, fíjalo ahí. És molt guapo, eh? Fica el disparador. Vine, vine. Vine, que te doy un beso de la tia. A veure com ixes en la foto si t'has d'autodisparar a tu mateix. És una història, de veritat. Anem a ratllar a Matrix. Està manejant dos càmeres al mateix temps. Dos càmeres, mare de Déu. És que és molt guapo, eh? Ja no queden casi. Pepiu, entregues tu. Ah, vale, Pepiu. Pensava que em feia un bes. Va, tu. Per tu, inefable atractivo. Pues que de lluny millor, també és de veres. Mira allí, que me van a fer la foto. Així que se mantinga. Vale, gràcies. Més paraules. Pues les paraules són... que si demaneu un fotograma en què feu aixina, n'he pillat ja 10, saps? Claro. Vale, vale, de locos. No fa falta estar tant de rato. Hasta el viento. Exactament. Vale, vale. Pues he dit que el micròfon al que el controla millor que jo. Molt bé. Un aplaudiment. Gràcies, Sergi. Això està arribant a la seva fi. I la teva follabilitat. Gràcies. Que això és desagrair, eh? És de veres, perquè n'hi ha gent que és guapa, però no te la follaries. Però este... Guapo, guapo no és, però una represàlia pegaves. És de veres. Després què fas? Em pregunto. Parlant de tot un poc. Igual me fas la nit a lo tonto. Ah, no, que està el meu fill. Ui, quina... Ah, no, encara ha vingut. Ah, ve demà. Voleu un fill? Jo puc continuar parlant tres dies, si voleu. Vale, mentre és així, mi prima i mi hermana van aquí departiendo el lapaecho, pues Sebas i jo podem contar-se... Ai, això és molt bonica. ¿Canta, cantes? Sí. Yo te seguís. En la selva, la inmensa selva, dormido está el león. En la selva, la inmensa selva, dormido está el león. ¡Aú! Para, pam, pam, pam. Bueno, bueno.
bueno, bueno. Vale, anem en el següent premi, per favor, que se'n volem anar ja tots. Vale, anem a donar ara un premi a una consultora que en el primer programa feu una consulta escatològica, no aconseguís recordar de què era, però mereix estar avui com a premiada perquè ha vingut, sí, perquè ha fet diverses consultes a la secció i l'ha excusat, perquè sí, mos ha seguit des del primer moment, sí, perquè en el primer programa el seu nom ja estava present. Primera... i ella és Noe Glanteria. Un aplaudiment per a Noelia. Sí, un aplaudiment per a Noelia. Premi per a Noelia. Noelia, especialista en la escala dels cagallons. Ella sempre té tingut interès en com caga la gent i les merdes que fan. Per això és superfan d'aquest podcast. Ah, és que és normal. És mig mil·límetre de segon. Que sou molt bonicos, que és el primer premi que guanye, i que continueu, que no acabeu, i que me feu molt de riure. Talla el micro. Gràcies, Noelia. Talla el micro. Ja queden poquets premis, en estem anant. Que continuen, diu, la loca, que continuen. Ara que s'ho van a deixar, calla. Calla. Que ja està bé. Això és més pesat que els sous durs, t'ho dic. Mare de Déu. Una, mira, tu, ara que te tinc confiança, te tinc que dir. Tu eres un espíritu libre i això se veu. Però això, aquestes dues persones són la intensitat feta per... O sea, echa verbo, echa... O sea, això és horrorós. Estarà a veure que aquests dos premis... No, pues és que... Això és com l'Acadèmia de los Goya, si s'haguera de dir-la ella, podria Goya, Goya, però no sé, perquè me trenqui el frenillo mitjant un rabo una vegada. Gràcies, Marta. Vale, anem vale, pensant quina va ser l'última passar... cançó, que queden dos premis. Vale. Vale, va, sí. José Luis. Perquè... Vale, bueno, anem en el penúltim premi que anem a donar, vale? No patiu, és que no teniu premi, que n'hi ha sorpreses al final, vale? Anem a donar el penúltim premi, que el penúltim premi és per... Vale, perfecte, ja me'n recorde. Gràcies. Veureu per qui és. Vale, el següent premi és per a la millor inici d'un programa a l'excusat, vale? I està nominat finalista i guanyador Héctor González Martí per el seu inici del primer programa de la primera temporada. Lo primer. Presentar a la seua esquerra Emili Giordano Baza i a la seua esquerra a Cebolla Martí. Vale, així és una bona forma de començar un podcast. Primer programa, primera temporada. Gràcies. Dos esquerres. Héctor, mereixes i se premi. Vinga, un fort aplaudiment per a Héctor, per favor. És casa ja, ni és entrega de premis ni res. Esto es un comernos las pollas, o sea, en serio. Això ho feu en casa i no molesteu a la gent. Que la gent ha vingut per aguantar esta... Mare de Déu. Jo vos denunciava. Gràcies. Encara recorde quan vaig rebre una crida de Sebas dient-me que havien encetat un nou espai a Radio Pobla i que per què no tal volta cabria l'opció de fer un programa de ràdio, i automàticament me va semblar una grandíssima idea. Vaig pensar en seguida en Emilio, li vaig cridar a Emilio i li dic: mira, tio, estem pensant en fer un programa de ràdio, què te pareixeria si els tres fem un programa de ràdio? Després de diverses proves i algun que altre programa fallit que no se pogué gravar bé, finalment pogueren gravar el primer programa en Ràdio Pobla i efectivament benvinguts a la secció de l'excusat. A la meva esquerra està Emilio i a la meva esquerra està Sebas. Aixina comença i 4 anys després pues estem així. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Bravo. Héctor. Gràcies. Molt merescut, molt merescut. Sí, senyor. Ara vaig a donar jo l'últim premi. Vaig a donar el premi a la persona que, havent probablement fet menys treball de guió, ha aconseguit els vídeos més vistos, els acudits més divertits, els reconeixements més diguem més sonats per el carrer. Tu eres el de la secció de l'excusat. La persona a la que més vegades li ha passat això, la persona que ha aconseguit fer riure sense haver escrit mai ningú acudit,
Ell és Cebolla Cremarruques. Seba, repetir el premi. Ruido per al Cremarruques. Bravo! Cebolla Cremarruques, una víctima de su mismidad. Què se pensàveu? És impermeable al... Foto, foto, foto. Valdria la mateixa, però no, volem una pagada premi. Gràcies i disculpeu. Perquè en el fons sé que no està bé. Ja ha arribat un punt en el que ja no se me diu res, tu ves i ja. I estic en la meva zona de confort, sempre ho he estat. I mai eixit, no? I res, moltes gràcies per acceptar-me com sóc, per després de tot, de no escriure, de passar un poc, de ah, que bé, fem programa. Aguantar-me i no dir-me res, és que és una cosa que és impensable. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, encara que també... En el fons me dona un poc tot igual. Això és la veritat. I res, sobretot avui és especial el que està fent José Luis Faulí. Està guapíssim. Està guapíssim. Un aplaudiment per a José Luis Faulí, per favor. Per al mestre. És una barbaritat. Em sent molt afortunat. I al mateix temps, afortunat per vosaltres dos, Aitor i Emilio. Gràcies. Per este caminet tan xuli. I res, anem ahir. Se n'anem ja, no? Tots, no? Què fem? Sí? Sí, vine, senta't. Senta que se n'anem. Gràcies, gràcies, Eva. Un aplaudiment per a Sebas. Per a Cremarruques. Vale, entonces, no sé si s'heu donat compte, però Sebas, Emilio i jo tenim dos premis cada un. No els volem. Anem a regalar cada un. Escucha, Héctor, no és que no volem, es volem. Sí, es volem, però... Es volem. Que no volem. Héctor, es mereixem. Sí, es volem. Sí. Però també. Som generosos. I ara volem... I no som avariciosos. Que els que no teniu premi... I com ens agraden totes les persones. I lo promès és deute. Anem a fer entrega. Jo vull fer entrega, Héctor, d'un dels meus premis. Tira-li. A unes persones que... Que abans de que estiguera no res preparat, perquè no n'hi havia res preparat... Han vingut, han vingut i s'han quedat com... en la sala. S'han assentat ahí. Qui són? Religiosament, i han vist tot el que és l'antesala de l'excusat d'esta sí. Gala. Res a veure, però han aguantat ahí prestant molta atenció. Han disfrutat d'un espectacle obscè, perquè està fora d'escena, ve del grec... Vinga, va, Emilio, tu pots. Esquene, es off, esquene, fora d'escena. Però vull, per favor, un fort aplaudiment. Com es dieu? Sergi. Vale, un fort aplaudiment per a Sergi i Llíria i, per favor, que vingueu a l'escenari a replegar el vostre premi per ser el públic més puntual i fidel. No s'acaba, això, no s'acaba. S'acaba ja, no? No, espera't. Que vull llançar el meu alloanet. Espera't. El rema. Vale, però això després. Vale. Com veïns del Cap de Túria, necessitem iniciatives com la vostra, ja que és una comarca que malauradament comporta molt, com diríem jo, zona residencial, urbanitzacions i tal, on hi ha massa espanyolisme i que és una llàstima que el fer programes en valencià sigui un acte polític i revolucionari quan hauria de ser un acte de normalitat. Bravo. Molt bé, moltes gràcies, Sergi. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Moltíssimes Líria. Gràcies. Líria, no, tu vols dir algo? No, vol dir res. Però, gràcies, Líria. Bravo. Se premi. Vaig a donar l'oportunitat, el meu premi. Atenc, a veure si algú vol el premi, que alça la mà. Ningú vol. Sí. Victòria, el premi és per tu. Molt bé, Victòria, per fer incondicional. Un aplaudiment per a Victòria. Vine. Bravo! Per Victòria, perquè un dia me va proposar d'eixir en una obra de teatre d'ella i no podia perquè me coincidia en un bolo. Molt bé. Victòria, vine. I per ser molt bona espectadora de Cassiopeia Teatre Productions,
que ha vingut a veure-nos a l'obra de teatre El fin del gran arte, i també a l'excusat, li dona igual que siga teatre, que podcast, Victòria, estàs hi recolzant. Moltíssimes gràcies, Victòria. Vinga, va, que ja acabem, eh? Això no està passant, això no està passant. Victòria, unes paraules, per favor, perquè jo no... Sí, ho sé, no vinc, eh? Que sou uns cracs, ja està. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Ver, bravo. I el Sebas vol fer una cosa amb el seu premi, no? Vale, va, com en les boes. Va, por el... Sergi, obri el plano, obri el plano, Sergi. No n'hi ha tanta gent per això, eh? ¡Vamos! Oh! Vale, vale, molt bé, Joanet. Se l'han portat, Joan. Vols, vols dir alguna cosa, Joan? Vamos. Molt bé. Moltíssimes gràcies. I gràcies a tots per vindre al programa 100. Anem a acabar amb una actuació musical i vos deixem que aneu a la vostra casa. Podeu fer-se una cerveseta baix, vos convidem. Baix o d'alt? Baix. El bueno, baix, te referies, Héctor, dalt, quan estiguem ja a 3 metres sobre terra? Perquè recordem que... Pepi, pots recordar el que has dit? Sota terra, perdona, sota. Perquè pots recordar el que has dit a l'inici del programa? ¿Este serà l'últim, Pepiu? Este programa és... Espere que siga l'últim. O sea, perquè si organitzeu una altra premis com esta, o sea, després, és que millor no va anar. Aleshores, deixeu-ho així, toqueu techo, ja... Lo cutre, lo coent i l'amargor té un límit. Vale. Això és dorat, això és coent, ha quedat tot prou cutre i en general és amarg. Aleshores, trobe que antes de liar-se en no, anem a reformular el programa perquè tenim unes influències... Més val una retirada a tiempo, no? Home, gràcies, gràcies. Sí, de fet... una votació malsà. Sí, qui està desitjant que s'acabi este podcast, però ja per tota la vida. Vale, mans amunt, qui sí que vulga que s'acabi ja, per favor. Mira, la Mari. No, no, són encantadors. Són maravilla. Són gent seràfica. Gràcies. Vale, lo que passa que els altres tenen, vos tenen por, perquè sou uns mafiosos tots. I ara, qui vol que el podcast continuï perquè guanyem el premi a Podcast del Lustre? Bueno, gràcies. Se ho pensarem, se ho pensarem. Va, se ho pensarem. No els enganyeu, que no el van a guanyar en la vida. No anem a guanyar. Gràcies. Això és caldo bollit, això no val per res. Però sou bones persones, que és el que compta, vale? Bueno, va. Jo és el que millor me quedo en això. 100 programes, això és un plaer enorme. Anem a deixar que escolteu esta sintonia. Perquè és el remix de la cabecera. Anem a pujar. I Héctor, anem a demanar una superfoto conjunta. Sí. Vale. Sí. Anem a envair l'escenari. Vale? Jo crec que sí, perquè pas poquets que som cabem tots. I si fem una superfoto en els premis, vale? Home, claro que sí. Los premiados. Ara no vinguen, ara no vinguen. Que és incòmode lo de pujar a fer la foto, però és que si no n'hi ha foto després, no n'hi ha proves. I qui... I s'ha quedat de públic les bolses. Rimeu-se. Marta, vine. I el Sergi. Vine. Fica en plano que es que si vine. ¿Tenemos el teléfono, Sergi? Marta, oye, amiga. Escucha, sácala. La sección de l'excusar. Y ya está. Ya está aquí. Va, pues... Un silencio incómodo. I tenim el fotograma. Bravo! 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 Bravo